L'Hoquei Club Ripoll s'allunya del segon lloc del grup A de Primera Catalana. Derrota inesperada contra el GIEC gironí per la mínima, 2-3, la sisena de tot el curs. Al descans, els visitants ja guanyaven per 0-1. El Ripoll va insistir des de la represa per tal de trobar un gol que el posés dins del partit. Intents sobre la porteria rival que no van servir per ficar la pilota al fons de la xarxa. Monge sí que va estar encertat i als 7 minuts de la segona part va reduir diferències amb l'1-2, molt celebrat amb els seus companys. Doble ocasió de Roc i de Ferrés dins de l'àrea, que es van trobar amb l'actuació del porter gironí. Roc també ho va provar al cap de poc sense sort. El GIEC sí que va veure porteria i va marcar l'1-3, que feia mal quan els locals estaven intentant reaccionar. El partit seguia elèctric sobre el parquet, amb nervis i tensió per saber quin equip seria el següent en fer moure l'electrònic. Ferrés va col·locar una falta directa al fons de la xarxa amb molta paciència i per endavant encara quedaven més de 5 minuts. L'afició va intentar portar el seu gra de sorra per forçar la igualada. El mateix Ferrés va gaudir d'un altre directe, però aquesta vegada no va tenir la mateixa sort i no va poder fer el tercer de la tarda. Els ripollesos van insistir molt, acumulant gent davant la porteria i afusellant sempre que hi havia opció. El GIEC tampoc va sentenciar amb una directa al seu favor. Bàsicament, és un partit que hem arribat molt a porteria, no hem tingut encert i ens han condemnat les jugades a pilota parada. Ens han fet un penal, una falta directa i llavors una contra. Nosaltres hem arribat molt, hem fet 3 o 4 pals o 5 i no hem acabat de ficar la pilota dintre i això ens perjudica molt. Bueno, per nosaltres és un partit que és superimportant, que estem a la part baixa de la taula i tots els partits ens han de sumar de 3 en 3. Veníem avui aquí dalt a jugar amb un equip que està lluitant per l'ascens i sabíem que era molt difícil. La veritat que marxem molt contents amb la victòria i amb la feina feta. El pròxim rival del Ripoll serà el Cassanenc. El GIEC jugarà contra el Palafrugell.